Avui, senyora mia, és el Dia Internacional de la Diversitat de les Llengües, el Dia contra la Tracta Sexual i Explotació Sexual i el Dia per la Visibilitat Bisexual. Definitivament, avui no és el seu dia, el nostre sí. Alguns punts de la seva proposta són dignes de menció, com l'impuls a la natalitat, i altres, senyora meua, altres són dignes d'anàlisi freudiana. Són vostès el doctor Jekyll i Mrs. Hyde de la política espanyola. I dic espanyola perquè el que passa en esta cambra sobirana del poble valencià a vostès li la trau al pairo. Demanen ni més ni menys que impulsar polítiques d'apoyo a les famílies, especialment a les més desfavorecides per la Covid. Tela, vostè és conscient del que demana? Què espera vostè la família? Entra en el seu ideal de família una parella de dones i un xiquet? Entra en la seva família una parella d'homes i una bessona? Entra una mare soltera i feminista? Perquè, senyora meua, amb una miqueta de sort, igual que acabi la legislatura, vostès entenen que la societat va avançant i que les famílies són diverses i plurals, que ja no és papà, mamà, niño, niña, azul i rosa. No, senyora meua, les famílies també són monoparentals, són famílies reconstruïdes. Quin horror per a vostè. I són famílies acollidores que acollixen menes. S'entera i així és quan vostès entren en la més absoluta contradicció. Quan demanen protecció a les famílies especialment desfavorides per la Covid. I li torni a preguntar, està vostè segura del que demana? Sap que actualment una família desfavorida pot ser la d'un immigrant temporero en el camp? Aquella que ha vingut en un vaixell d'una ONG de les que salven vides a la mar i vostè assenyala en el seu dit de Torquemada? Aquella en la que el pare mor en una furgoneta a 40 graus en la sombra en Múrcia i deixa orfes 4 xiquets? Sí, senyora, la mateixa família que vostè està demanant, que vostès han demanat avui que li peguem una pata en el culo i mano dura con la immigració il·legal i los menors. Són estes principalment les famílies especialment desfavorides del nostre país, senyora. O eixes a vostè no li agraden? I no, senyora meua, no hi ha cap ideologia de gènere al darrere de salvar vides, ni tampoc darrere de la Direcció General d'Igualtat, aquella que promou el pacte contra la violència masclista, aquella que tracta d'evitar que centenars de dones siguin assassinades pel simple fet de ser dones, aquella que demana canvis legislatius contra les manades a les que vostès cobijen sobre el seu mantra de falses denúncies. No, hi ha una ideologia, hi ha una realitat, i la realitat sols es canvia amb el feminisme. Feminisme! I la realitat és tan crua, que diu que les dones tenim por d'anar soles quan cau la nit. Ens diu que les dones treballem 83 dies de mitja gratis en comparació dels nostres companys homes. Es diu la realitat que cada 6 hores es produís una violació a l'estat espanyol. No és ideologia, senyora meua, és un bany de realitat. I jo no li ho negaré. La ideologia i la realitat és aquella que ens mou als demòcrates a combatre propostes aberrants com esta. La ignorància és la que fa que vostès siguin racistes i masclistes. Moltíssimes gràcies. Abans s'ha dit vostè una cosa que m'ha fet recordar. Vostè parlava dels minuts de silenci quan tots els companys d'esta cambra eixim a la porta de les Corts perquè hem perdut a una persona, una companya. Vostès, els salvapàtries de Copa i Puro, són aquells que van anunciar en esta cambra que iban a manifestar-se per cada víctima de violència, fuera hombre, mujer, cosa o animal. I este és el dia, estes són les hores en els que vostès encara no han menejat el cul de la poltrona per ningú, senyoria. Per ningú, senyora meva. No tenen arguments. No tenen coherència quan demanen protecció per a les famílies més desfavorides, però solament aquelles que jo les diga. Vostès no tenen arguments. És todo falso, és todo falso, tot és fals, tot és fals. Vostès són terraplanistes. Vostès són la pura ignorància convertida en partit polític. Ahí estan. Mire, senyora, de tot el que ens ha dit avui, la retaïla
que hem hagut de suportar a aquestes hores de la nit dels meus companys i companyes, sols ens ha quedat un argument per utilitzar. L'argument que sempre utilitza Vox contra les feministes. L'argument favorit de Vox. Que somos feas. Que somos las madrastas de Cenicienta. Gran argument de qui no té res a dir. I jo sempre m'ha preguntat, senyora Criado, si jo sóc la madrastra, vostè és la virginal Cenicienta? No me cuenten cuentos, senyors míos, no me cuenten cuentos. Moltes gràcies, senyoria.